en contra del Pla Bolonya i reactivades actualment en contra de les retallades i la massificació a les aules. I defensem i creiem en l'educació pública i de qualitat. El dret a l'educació garantit a la nostra Constitució no ha de ser entès com un privilegi. Si volem construir un món més just i on es promogui la igualtat d'oportunitats, hem d'evitar el desmantellament de l'educació pública. Estem en contra de les retallades i, com a conseqüència d'aquestes, de la massificació a les aules, perquè provoquen un empitjorament de les condicions de treball dels professors i del rendiment dels alumnes. I com que nosaltres som els principals perjudicats, creiem necessària la mobilització d'estudiants, famílies i professors per tal d'aconseguir les nostres reivindicacions. Per tot això, avui hem convocat una tancada a l'Institut Francesc Macià. Farem xerrades en horari lectiu, farem xerrades fora de l'horari lectiu i activitats relacionades amb l'educació. L'educació no és una despesa, sinó una inversió.